diuen que comente algo del llibre que parlaré el pròxim mes d'abril. I jo l'únic que puc dir que és un llibre. Un llibre és una cosa que conta coses. Coses que han passat, coses que poden passar, coses de veres, coses fictícies. Demian és una mescla de tot. Una mescla de lo que ens agradaria que ocorriera, és una mescla de lo que ens ha ocorrit a més d'uno, és una guia. Jo he triat el llibre de Demian de Hermann Hesse perquè per mi va ser una guia en la meva adolescència. Crec que és fonamental llegir aquest tipus de llibres perquè són una ferramenta de comprendre les edats de les persones. Jo, en aquestes edats, vaig triar el llibre perquè creia que era el que pot marcar més profundament el desenvolupament de la personalitat de les persones. Pot identificar on està el bé, on està el mal i donar-te el caràcter de poder superar totes les vicissituds que la vida ens dona a través de la infància, a través de la joventut, de l'adolescència i de la maduresa. Recomano aquest llibre i per això l'he triat, per a parlar, per a dir i per a que tots vegeu la meva opinió sobre què és el desenvolupament de les persones i de les seues aptituds i característiques a lo llarg de tota la seva vida.